Doncs bé, ja hem arribat a tocar-nos la pera, perquè això vol dir que tenim aquí la Roser Mills, aquesta senyora, aquesta noia, que ara ens dirà allò bo i allò dolent que hem fet durant la setmana aquí al Vespre a les 2. Bona tarda, Roser. Molt bona tarda. Saps que falten només 5 minuts i 10 segons perquè comenci aquest especial sobre el 50è aniversari de l'assassinat de Kennedy? Bueno, però ja sabem nosaltres que allò va ser un muntatge. Sí? Doncs ara em parla dels teus muntatges sobre aquesta setmana al Vespre a les 2. Molt bé. Som-hi. Doncs a veure, aquesta setmana jo he vist diverses coses que m'han cridat molt l'atenció. La principal és que hi ha moltes dones en aquest programa, us donaran algun premi? Que hi ha moltes més dones col·laboradores que homes. Mira, de moment aquí en tenim una, no, l'Olga? L'Olga Ruiz? L'Olga Ruiz. L'Olga Ruiz és un fitxatge que us felicito molt perquè heu triat una periodista que va de molt bona i que treballa molt bé. No, no, mira aquí, mira aquí, no miris cap allà, no, mira endavant tu, home. És que tenim tantes pantalles. Per això. Doncs ella, és que li han donat, dijous, li donaven el Premi Ondas a la Innovació Radiofònica. És veritat. A ella i tot el seu equip. Llavors, és arribar i moldre, No teniu fitxatges qualsevol. No, aquí, home, estàs tu també, per tant... I la Mabel, estem... Sí, que avui tenim la Mabel, també, és veritat. Després ens parles, d'una cosa de l'Eli, poder? De l'Elisenda Pineda, la seva secció, ens va sorprendre a tots, molt gratament, perquè va aconseguir que hi hagués una dedicatòria que venia de Canadà pel programa. Anem a escoltar-la? Sí, és brutal. Hello, Vespre a la Dos. I'm Darren Druin and I snap my fingers. So basically, I've been doing this for as long as I can. Això està bé, això ho va aconseguir l'Eli Pineda, del Darren aquest, Sí, i a veure, el que ha aconseguit és que no sigui simplement passar vídeos, sinó que ja ens els fan a mida a nosaltres. Molt bé, va trucar, va dir, escolta, enviant això que estàs fent amb els dits, l'Eli ho ha après, perfecte. Sí. Més coses que et van agradar. Després, un altre tema, aquest és de tocar la pera de veritat, perquè fins ara estic dient coses bones, que semblo que hi ha una bona noia, que us estic fent la pilota. No, a veure... L'altre dia, el de la boina, que jo ja vaig rondinar una miqueta, però què fa? En Pau Donés. El Pau Donés amb el barret posat. Doncs jo ho he buscat perquè dic, a veure si són manies meves. No, que en els espais tancats és de bona educació treure's el barret, sobretot per conversar. Jo sé que està més mono així, que ella es dona aquest toc així com de faig l'interessant, a la barbeta... I ens va dir... Hipsters, en diuen. Ens va dir, demà pujo a esquiar, i encara no havien obert, que era, i va pujar a esquiar. Doncs amb aquest gorro no... Sí, bueno. És interessant, és un tio bo. Bueno, però us poseu barret tots, llavors. Tots iguals. El Falgàs es mereix el barret. No aquest del Jarabe de Palo, que també, sinó el Falgàs més. El Falgàs em va deixar totalment impressionada. El Falgàs... Tu li vas fer aquesta pregunta tan maca que jo crec que l'has de continuar fent perquè és molt divertida. Era el dia de la infància. I ell va... Tu què volies ser de petita? Jo de petita volia ser pallasso, no, però ho he aconseguit. Pallasso? Ho he aconseguit, sí. Sí, sí, he fet un curs de pallasso. I el Falgàs, volia ser una altra cosa. El Falgàs, tu el veus allà tot posat aquest seriós i de cop i volta despensa dient que ell posava dues càssers de cartró i un plàtan. Per què? Què volies ser de petit? Doncs mira, jo de petit volia ser comentarista de futbol, no? I era molt petós, i aleshores posava dues caixes de sabates i un plàtan al mig i feia veure que retransmetia el partit de futbol que jugaven els meus companys en el barri vell de Girona, no? Era una il·lusió que em feia i em feia veure que els la retransmetia, que ho explicava i, en fi, i es veu que ho feia amb una certa gràcia i tot, Bueno, sí, sí, està bé. La boba, no, jo vull veure-ho, el muntatge aquest del plàtan, jo crec que l'hem de portar un dia aquí al programa al Falgàs, que ho faci. Molt bé. I em faltava un altre, no?, perquè jo saps que volia ser capellà. Tu volies ser? Capellà i futbolista, però amb la sotana no podia xutar i vaig dir periodista. Vale. I l'última va d'un tio que he tingut molta relació, que es diu Leo Messi. Que és amic teu, és amic teu. Bueno, amiguet, t'agrada la... Bueno, l'americana que ha donat tant de parlar, doncs aquí... No, mira allà, mira allà. Doncs varen treure aquesta americana de floretes, que per cert ja li he vist també un model molt semblant al Miguel Bosé. Sí. Llavors tot el quien és quien porta aquesta americana. Molt bé. Jo proposo que a vestuari d'aquí del programa te n'aconsegueixi una, perquè crec que tu i jo iria més. Hauríem d'anar a mirar-la, poder aconseguir-la, però ja anirem amb l'Ester, sí.
Bueno, jo crec que te la porten, eh? Només que val 5.000 euros. 5.000 euros? No hi ha cap problema. Aquesta americana te la porten allà on vulguis i et fan una reverència, però val 5.000 euros. Sí. Això és, en realitat és un patrocinador d'ell i ja ho deia l'altre dia al Piqué, que mira, si el patrocinador vol que et posis una americana de floretes, te la poses. Però, vaja... Pues jo el llenço floreta, Roser, moltes gràcies, perquè ara mateix estic mirant a l'esquerra i ens queden aquests 8 segons perquè siguin 7:45 de la tarda a Catalunya, perquè siguin 1:45 del migdia a Dallas, a la ciutat texana, on avui, recordin, aquell 22 de novembre del 1963 va ser assassinat el president número 35 dels Estats Units. El més jove, només tenia 46 anys, i van matar a John Fitzgerald Kennedy. Recordem aquell moment.